juntament amb aquestes residències, cosa que ja està en marxa a Marratxí, serà la feina que estirà ben prest. Han fet, a més, una residència que és única a Espanya, només n'hi ha tres, però que, de la que estic molt orgullós, perquè és una residència per malalts paraplègics i per malalts tetraplègics. Aquesta gent que està impedida, que va en cadira de rodes, i que han hagut de sofrir verdaders drames familiars, perquè només hi ha dues residències hospitals de tot Espanya, una a Tarragona i una a Toledo. I les famílies que patien qualque familiar amb aquesta malaltia tenien que veure com s'aixapava la seva família perquè els malalts en tenien que anar mesos i mesos a rebre el tractament fora de les Illes Balears, perquè són tractaments molt costosos, molt llens, de molt de sacrifici i terribles, a més. Ara, i ho va inaugurar la reina fa 15 dies, ara tenim, amb orgull podem dir que tenim, la primera residència, la tercera d'Espanya, de malalts paraplègics i tetraplègics a Silla de Mallorca. Bé, a prop.